de la mà d'un escritor. Avui presentem el conte original d'Alessandra Mori i Maria Josefa Montagut, Amor Fidelis. Encarna no havia vist Francesc des de feia mesos i tampoc sabia com anava a reaccionar en tornar-lo a veure. Tant li feia. La seva filla li preguntava pel pare, però no volia que passara pel mateix patiment, i li digué que estava de viatge. Francesc, però, no anava a fer-ho fàcil i estava disposat a guanyar el judici. Quan Francesc se'n va anar, Encarna es va quedar amb les 4 parets i la filla. Res més. No tenia diners perquè l'únic que treballava era ell, mentre ella es feia càrrec de la casa. Encarna va treure forces d'on no hi havia, va demanar alguns favors a familiars i amics i finalment se'n va sortir. El dia del judici, quan Encarna hagué de declarar, Francesc li dedicà un d'aquells somriures de superioritat com si estiguera segur que el tenia guanyat i que ella no hi tenia res a fer. Un home tan elegant com ell havia de guanyar per lògica. La justícia no podia posar-se del costat d'un ésser inferior com era el seu cas. Un pensament d'allò més primitiu que no estava disposada a permetre'l mai més. Senyora Encarna, pot començar a declarar quan vostè vulgui. Procure ser explícita i parle sense por. Aquí no li passarà res. Està bé. No sé com començar, però ho intentaré fer el millor que sé. No puc consentir que aquesta persona segueixi en llibertat. Va sentenciar tota seriosa. Al principi tot era molt bonic. Em cuidava com si fora una princesa. No em podia creure haver trobat un home tan complaent i atent, però poc després de casar-nos, la seva actitud va canviar. Jo pensava que es tractava de les primeres baralles d'enamorats. Un dia, per exemple, no vaig tindre sopar a l'hora que ella arribà i, sense més dir, es va agafar un batistot que tirava foc pels queixals. Que el meu treball a casa no era normal, que si no sabia fer res bé, que si ell es matava a treballar i jo no era capaç de tindre el seu sopar a taula, etc. Em va dir de tot entre una pluja de crits que se'n degué assabentar tota la finca. El pitjor és que jo vaig acabar donant-li la raó perquè no volia que es posara així. Aquell dia hauria d'haver-me'n anat, però no ho vaig fer. Després d'això, arribà la primera ganzolada, la qual vaig perdonar. Al cap i a la fi, jo tenia la culpa de tot plegat. Jo l'havia posat nerviós. En l'embaràs, la seva antena va anar a més. Sempre estava nerviós, més que nerviós, com esperitat, i per res s'encenia, la qual cosa propicia que arribara el primer colp i el segon fins que esdevingué una rutina. Qualsevol motiu era bo per fer esclatar l'agressió. Obrir la boca en un moment que no li vinguera bé o fer un moviment que no tinguera previst eren 2 dels motius més freqüents. Encara no sé ben bé el motiu que em feu suportar estoicament aquell torment. Sincerament, crec que tenia massa por per poder reaccionar d'una manera lògica. Estava glaçada de por, sobretot que li fera alguna cosa a la xiqueta. Afortunadament, les seues dèries anaren per uns altres camins. De sobte, va començar a imaginar-se coses i reaccionava com si jo tinguera un amant. Quan arribava a casa m'escorcollava cercant-ne proves i molt sovint aquell escorcoll acabava d'una bona pallissa. Sempre adolorida en cos i ànima, la riallassa s'havia obert pas dins meu. Ja havia donat la batalla per perduda, però hi aparegué una altra dona i afortunadament se n'anà. He viscut 10 anys en una amenaça constant. He viscut en perill de mort real moltes vegades i se n'he sortit només deu ser per un motiu, perquè vostè puga jutjar aquell ésser en coneixença de causa. El jutge la mirà i tot adreçant-se a ella li va dir: Vostè no sap que es poden denunciar aquests fets? Per què no ho va fer amb tant de temps com estigué pegant-li pallisses i maltratant-la? A Encarna, els ulls se li posaren rojos. No volia plorar, volia mantenir-se digna davant del pare de la seva filla
encara que en la seva vida sols havia estat un maltractador i molt mala gent. Ni havia exercit de pare ni falta que feia. Un maltractador no té sentiments d'empatia ni pot estimar ningú. La seva filla, afortunadament, no havia tingut cap relació amb el seu pare, Francesc, i ella faria tot el possible perquè no el tractara. Es va adreçar al jutge amb pena, però alhora ferma i sense deixar-se atabalar. Mire, Digue, és molt fàcil parlar des de fora, amb la mentalitat d'home i des del poder. La qüestió és quan t'enfrontes al no res. No tens ofici, no tens diners, no tens un sostre i depens d'ell totalment. La por, com he dit abans, supera tot sentiment de rebel·lia i vas fent-te xicoteta, xicoteta pels racons de la casa, per tots els racons de la casa. Hi hagué moments que encara que duia la criatura preciosa dins meu, l'única solució que trobava a la meua vida era la mort. Això no pot quedar impune, senyoria. Jo creia que no tenia dret a res, que tot ho feia mal i que per això em pegava. Vaig tardar temps en adonar-me de la situació real. El meu príncep blau no era blau, era negre, molt negre. No obstant això, un dia se'n va anar gràcies possiblement a la sort que vas tindre després de tot. Poc temps després, estava jo comprant al supermercat i em vaig topetar amb una antiga amiga. Dic antiga perquè d'ençà que vas casar no mantenia contacte amb cap persona. Ho tenia prohibit per ell, ja saben. Alicia s'alegra molt de veure'm i jo també em sentia tan sola que tan sols que en recordara ja m'animà l'esperit. Em preguntà què feia, on vivia ara, etc. Jo no sabia per on començar, encara que tenia ganes de contar-li tot a algú. Ella em sembla amiga. Alicia, tinc una xiqueta preciosa i m'he separat. Bo, el meu home se n'ha anat amb un altre. La vida que és dura, Alicia, vas dir. Ella, aleshores, se'n queda mirant i fent-me un cop d'ull digué: Encarna, tu no estàs bé. Hem de quedar i parlar. Tens tota la meva ajuda. Ens donaren els telèfons. Al cap de pocs dies, ella em cridà. Com estàs? Em va preguntar. Bo, ja saps, així. Bé, doncs passe per ta casa ara mateix. Resulta que vivien prop l'una de l'altra. Al moment, sonà el timbre i vaig obrir. Aquella va ser la meua salvació. Li vaig contar com havien estat els anys de matrimoni amb Francesc. En resum, un horror. Li conté com una vegada havia estat a punt de matar-me. Em perseguia amb un ganivet a la mà i gràcies a Déu que em tropeçà i m'escapí. Després d'això, sempre me l'imaginava en el gabinet. Encarna feu una breu pausa per tal de pair l'atenció dels records i prosseguia amb el relat dels fets. Encara estic amargada, li vas dir a Alicia. Ella no està en mi, però la por que aparega en qualsevol moment no me la lleve de sobre. De tant en tant el veig rondant la casa. Aleshores m'amague, tanque el forrellat i passe pena per la meua filla, sobretot per ella. La meua família s'ha assabentat fa ben poc dels fets i m'ajuden tots els que poden, però estic sense feina i passant amb el que em donen. Alicia estava escoltant-me i no s'ho podia creure. Tu has de prendre les regnes de la teua vida, em digué. Per tu i per la teua filla. Has de denunciar els fets. Conec una associació d'advocades que treballen en la defensa de dones maltractades com tu. Hem d'anar a parlar amb elles. Eixe home ha de ser jutjat. Tu i totes les dones com tu han de tindre una vida sense por ni amenaces. I així va ser com vaig arribar a reunir les forces per dur-lo avant a aquest tribunal de justícia, senyor jutge. El jutge alçà el cap que se li havia anat baixant a mesura que ella relatava tot el que havia passat amb el seu exmarit. Aquesta vegada li va tocar a Francesc. Què té a dir vostè dels fets relatats? De les pallisses que li pegava a la seva dona? No era per a tant, contestà Francesc. Qualsevol espenta de no res o una palmada una mica més forta ja li semblava una pallissa. Era i és una exagerada, senyor jutge. Jo sos el malhumorava i ja sap vostè, qui tens a prop ho paga. Això és tot. S'alça la sessió, digué amb solemnitat el jutge. Encarna, l'advocada i Alicia no s'ho podien creure la serenitat i la manca de penediment que tenia el paio. Com podia dir el que havia dit i quedar-se tan tranquil? I què en pensaria el jutge? Encarna començà a plorar sense poder parar.
No veia clar que aquella senyoria dictara una sentència condenatòria per a Francesc. Quasi no l'havia interrogat. La filla també plorava sense consol en sentir-ho, després d'haver comprovat el monstre de pare que tenia. L'advocada i Alicia se n'anaren a prendre alguna cosa a la cafeteria. La mare i la menuda es quedaren en el corredor, assegudes una al costat de l'altra i agafades de les mans. De sobte, aparegué l'exmarit amenaçador amb un ganivet a la mà. Et vaig a destrossar la vida. Com has estat capaç de denunciar-me? Ho pagaràs ben car. Amb una manotada li arrencà la xiqueta del seu costat. La mataré! Cridava com embogit. Encara no sabia què fer. Tots s'havien retirat. Estaven sols. Es va alçar del banc on eren fins a aquell moment i començar a parlar-li mirant-lo de fit a fit ben clar i fort. Mata'm a mi, mata'm a mi! Li va cridar entre sanglots, esperant guanyar una mica de temps. De sobte hi aparegueren Alicia i l'advocada. Es trobaren amb el panorama. La xiqueta plorant, Encarna espantada i ella amb el ganivet amenaçador. Començaren a parlar-li amb serenitat i alhora amb rotunditat. Ell mirava cap a tots els costats. D'un d'ells aparegué un guarda de seguretat com en les pel·lícules i Francesc afluixà la mà. El ganivet caigué a terra fent un soroll metàl·lic que no oblidaré mai. L'advocada i Alicia demanaren audiència amb el jutge. Aquest, que ja s'havia assabentat dels fets ocorreguts, considerava que el que havia passat canviava les coses, es va dir sense més explicacions. Encara hagué de transcórrer poc més de mitja hora, un temps que se li feu eterna Encarna. El senyor jutge entrà en la sala tot cerimoniós. Procedisc a dictar sentència. Comprovats els fets esdevinguts en aquell mateix jutjat i vist els fets denunciats per la senyora Encarna, els testimonis aportats i la confessió d'en Francesc, dictamine que l'acusat és culpable en la màxima extensió de violència de gènere, maltracte psicològic i intent d'assassinat, per la qual cosa serà empresonat per un temps no inferior a 15 anys. A Encarna se li afluixaren les cames. No se ho podia creure. Tots els seus sofriments s'havien reconegut. Ella anava a pagar per les llàgrimes, la por i els blaus que li havia proporcionat. I Encarna i la filla tornarien a ressorgir de les cendres d'una vegada per sempre.